Contes Bonics presenta... Les aventures de Tapein! 2. L'arribada de la tardor... I una sorpreseta. Hola, soc la Risis. He vingut del planeta de l'alegria perquè la Tapein me va cridar. Estic molt emocionada, seré la seva nova germaneta. La Risis és a punt de picar a la porta. Ding-dong! Hola, tu qui ets? Soc la Risis, tu me vas cridar. Tu seràs la meva germaneta? Sí! Iupi! Et puc fer un petó? Sí, m'agrada molt. Com totes les bones germanetes, de seguida van agafar confiança. Vols que et digui un secret? Quina intriga! És que m'agrada molt veure com cauen les fulles a la tardor per revolcar-m'hi. Tapein, ens vols explicar el teu secret? És que m'encanta mirar com cauen les fulles a la tardor. I per què t'agrada tant veure com cauen les fulles? Per poder-m'hi revolcar. Oh! Que divertit! Que bé m'ho passo! Vols venir, Risis? És molt divertit. Vale. I així, agafadetes de la maneta, les nenes van començar a imaginar-se formes als núvols. Mira, Risis, una ploma! Ensenya un bigoti. Un trèvol de 4 fulles. Risis, tu creus que ens donarà bona sort encara que sigui un núvol? Sí, segurament sí. Ara, mira bé aquestes fulles. Mira com canvien de color. Que boniques! I observa bé, a veure si trobes amagadetes a dins. Potser la Risis i la Tapein? Trobaràs la solució després dels crèdits finals. Bona sort!